Barcelona Paisatge és una aplicació que el que mira de fer és acostar una mica els paisatges de l'entorn urbà, una mica a vegades desconeguts o que queden perduts, difuminats en la ciutat, però que són quotidians, no? I moltes vegades els veiem en el dia a dia, però no acabem de conèixer la història que hi ha al darrere. I una mica el que fa aquesta aplicació és descobrir tant el turisme una miqueta, però sobretot també la gent de la ciutat, aquests petits entorns, aquests petits paisatges, botigues emblemàtiques i mitgeres que tenen una història darrere moltes vegades i que la gent de la pròpia ciutat a vegades desconeix inclús. No és tant una guia turística, sinó és més una manera diferent de descobrir la ciutat de Barcelona. Estem aquí a la Barceloneta i a través de BCN Paisatge hem descobert aquesta mitgera, la mitgera dels objectes. La història una mica d'aquesta mitgera és que els veïns d'aquest edifici tenien molts problemes d'humitat, van demanar a l'Ajuntament de Barcelona que remodelés aquesta mitgera i l'Institut del Paisatge Urbà el que va fer és demanar als nens de les escoles del barri que dibuixessin alguns objectes que són els que caracteritzen aquesta mitgera. En Roger és enginyer multimèdia i ha dissenyat aquesta aplicació per l'Ajuntament de Barcelona. La idea que hi ha darrere de l'aplicació és donar a conèixer la feina que hem fet nosaltres per arreglar petits detalls de la ciutat perquè la gent els conegui i donar-los valor. Aquestes aplicacions l'Ajuntament el que intenta fer és un paquet d'aplicacions per donar servei al ciutadà. Estem intentant tots plegats, coordinadament amb tots els departaments de la casa, generar serveis del que es digui Smart City, d'intentar que d'una manera molt pràctica la gent tingui accés al coneixement de diferents aspectes de la ciutat. Nosaltres venim una mica del sector de l'enginyeria, tenim un perfil multimèdia i bàsicament el que fem som integradors de tecnologia. Llavors sí que és veritat que havíem treballat en alguns altres projectes, però aquesta és, diguéssim, l'aplicació més gran, tant a nivell mediàtic com a nivell de desenvolupament que hem tingut que fer. I una mica ens hem decantat per aquest sector també una miqueta, sobretot perquè Barcelona és la capital, diguéssim, del mòbil. Tothom una mica a vegades mira cap enfora, no? Nosaltres hem decidit de quedar-nos aquí, mirar també de fer una mica de país i sobretot desenvolupar el sector aquí també, no? Per què no? Hi ha molt de talent aquí. Barcelona és una ciutat molt gran i molt multicultural. La gent ve, se'n va i des d'aquí també es poden fer moltes bones coses.